Nosaltres tenim una carta bastant àmplia, perquè nosaltres el que intentem aconseguir és que cada persona trobi el seu massatge ideal, o sigui, el massatge que més s'adequa a les seves necessitats. Sí que és veritat que tenim tots els massatges amb un principi que ajuda a equilibrar, massatges de benestar, massatges nutritius, massatges equilibrants, però cada persona necessita un tractament concret, un massatge concret. El que intentem fer al Cerdanya Corresort és que quan tu vinguis et sentis únic, perquè tots som únics i no tothom necessita el mateix, tothom necessita alguna cosa diferent i aquest alguna cosa, si ens ho permets, et guiarem perquè ho puguis tenir el massatge que més s'adequa a les teves necessitats, perquè tot és personalitzat.